De Pons d'Icart, on tinc la Mònica, tinc perduda. Mònica, aquí. Endavant, Mònica. Endavant. Bon dia a tots. Em fa vergonya presentar això després de les dues experiències extraordinàries. La nostra és molt més senzilla. Us parlaré d'una experiència associada amb una aplicació en concret, un tàstic. Aquesta aplicació el que permet és escriure, bueno, gravar més aviat una història en format cartoon, en format còmic. No us deixeu enganyar per aquesta aparença tan infantil i innocent, perquè l'aplicació pot donar molt de si. De fet, nosaltres l'hem fet servir a segon d'ESO. Posem una mica en context. Això parlem de l'Institut Pons d'Icart a Tarragona. L'any passat estem en un projecte d'impuls per la lectura. De les dues hores de la setmana decidim una fer-la en anglès. I a més incorporant les noves tecnologies a l'aula, els dispositius mòbils. Què fem? El mateix que fan els nostres companys en català o en castellà, però nosaltres ho fem en anglès. Llegim i resumim i comencem i mirem com estem. Estem molt verds, ens costa moltíssim d'arrencar. I establim un protocol simple en 7 passos, el que nosaltres vam anomenar el 7-step method for reading comprehension and writing a summary, i això ja els ajuda a començar. Però encara ens encallem a la part més important, que és identificar les idees claus. El que els anglesos anomenen the W's, el who, el what, el where, el when. Llavors, bueno, doncs practiquem-ho, muntem unes fitxes, ho practiquem, i a partir d'ara ja arrenquem. Arrenquem i fem tot el procés. Llegim, busquem el diccionari, el Farlex o el Word Reference i altres, les paraules que no entenem, identifiquem els W's, les idees claus, i després ja som capaços, més fàcilment, de resumir la idea bàsica del text en 20 paraules o tot el text en 100 o 200, depèn de la llargada. I tot això amb un projecte de col·laboració, amb les escoles escrites de primària i bla, bla, bla. Bueno, ja tenim el reading funcionant. Hem de tirar a el que vindria després. La lògica ens diu el writing. Explicarem una història inventada. I aquí és on entra Tuntàstic. Tuntàstic ens ha portat una mica de frescor, d'oxigen, de divertimento, dels que estàvem parlant, perquè aquestes tasques els hi fan una miqueta feixugues. L'aplicació és anglesa, per tant, l'story arc ens presenta en 5 parts com els anglesos. Nosaltres tenim 3, tenim introducció, nus i desenllaç, però ells en tenen 5. Nosaltres seguim aquesta estructura. Comencem a escriure? No. Primer, juguem. Mirem tot el que l'aplicació ens pot donar de si. I després comencem a escriure. Un cop ja hem entès aquesta estructura del relat, ja és molt fàcil aquestes idees principals que ha de tenir també la nostra història anar-les incrustant en aquestes escenes. Per exemple, a l'inici del setup va molt bé de parlar del on, el quan i el qui. A la part següent, el conflicte, doncs el què. Després ja vindrà el per què, el com i altres coses, més flexible. I tot això amb el vocabulari, expressions, fitxes més complexes. Comencem, ja tenim el nostre guió, estem contents, anem a gravar. L'aplicació ens dona molts de settings, moltíssims, en el qual jo us diria que la podeu utilitzar a qualsevol assignatura i per explicar el que vulgueu, protocols, conceptes, de tot. Després tenim els toys, els personatges, els accessoris. S'ho han passat molt bé i a més doncs, fomenta la imaginació. Comencem a gravar amb les seves veuetes, tot el guió, i finalment associem una emoció, la música. Completem tot el relat, ho exportem molt fàcilment en format vídeo, per tant ho podem compartir molt fàcilment, i d'aquesta manera hem fet 4 cartons. Hem fet The Evil Scientist, The Ocean Treasure, Space Wars and The Treasure in Egypt. Tot ho trobareu, tot, activitats, vídeos, a la web, Reading Pons d'Icart. I per acabar, doncs, felicitar i sobretot agrair al Consell Social que ens va poder donar el funding per comprar els 4 iPads que ens feien falta, doncs, per fer aquest projecte. Moltes gràcies.